El que ve ara és un enrotllat de carxofes amb pernil i pinyons. Aquest és un plat que tothom creu que està fet en un gran restaurant i la sorpresa és que és facilíssim, que es fa a casa en un moment i que ens fa quedar de grans xefs. Estirem la pasta de full, la untem amb el concentrat de carxofa, és imperfect, una mica de pernil per sobre, pinyons, l'enrotllem, en fem un rotllet, la pintem amb ou batut, forn, 25 minuts, el talles, d'aperitiu, compartint davant mirant un partit de futbol o amb una amanida com si fos un primer plat. Excepcional.